Moreno. Aquí toca el sol. Jo, ara, últimament, m'està passant massa això d'estar de cara al sol. Acabarem malament. A veure, preciosa. Si fa el favor. Sí, senyor. Bueno, va. Te cobraré, eh? Família, anem a començar el tall 119, no? Més o menys. Anem a començar, com sempre, en el minut de silenci. Avui hi ha hagut un accident a la C12, Tortosa Amposta, una persona en bicicleta. L'accident, en el món del ciclisme, és molt dur. Una bicicleta no porta cap protecció. El cop sempre és molt perillós. Estem parlant i m'ho estàvem dient que la persona està al verge de la cinta i està en estat greu. Per tant, anem a fer un minut de silenci per aquesta persona que, a més, el que li ha pegat el cop ni l'ha assistit, se n'ha anat i l'han tingut que trobar al cap d'un rato. Per tant, anem a fer este minut de silenci perquè no sigui una víctima més. Primer que res, vull felicitar-vos perquè avui és, sense fetge programada, l'últim tall que fem a Amposta, tal com hem estat fent seguidament. Per a nosaltres la cosa, per a uns ha sigut un rècord, per a uns altres, vaya tonteria que hem fet. Però la mitja m'ho surt que hem tallat esta carretera un dia de cada tres, durant un any. Si les veus no han arribat a un puesto que no arriben, és que no hi ha més sort que el que no vol escoltar. Estem parlant quasi 120 dies tallant una carretera per queixar-nos del que van a fer. I la informació a molta gent no arriba. La informació de que fan esta aberració, moltíssima gent no la coneix. I això és perquè interessa que no se sàpiga. Que es trobin l'obra feta. I l'empastrada de qui sigui la culpa. Uns diran que d'allà, uns altres diran que d'allí. Entre tots l'han matat i ella tot sola s'ha mort, no dien? Lo dicho? Fuente Ovejuna. Tots. La nostra ignorància és que això passa. La ignorància, o el que molts han volgut, és callar. El món polític de les Terres de l'Ebre ha callat i ha assumit el que li han manat. Com sempre, polítics sumisos. Sumisos perquè si no et portes bé i si et meneges no surtes a la foto, es diu lo dicho. I els interessa més la foto que no pas el projecte. El projecte Terres de l'Ebre no ha interessat a ningú. No els interessa perquè econòmicament, possiblement, d'aquí no collen tant. A la millor colliran d'un altre lloc. I això mos fa mal a nosaltres. Mos han abandonat des del primer dia, no des d'un dia determinat. Cap dia han pensat en nosaltres. Sentir-me paraules de que en Franco s'han fet inversions, això és dur. Això és duríssim. Per això mos fa molt de mal. I aquestes paraules que acabo de sentir sí que et couen. Però és real. Perquè les inversions que ara venen de 2,5 milions d'euros és per a cagar-nos 5 rotondes innecessàries. 5 rotondes que l'únic que faran
es fer-nos molt de mal a Terres de l'Ebre. Lo més important en un territori són les comunicacions. Tenim un clima boníssim. Tenim aigua, que tots se fan locos per l'aigua. Bueno, la tenim. No vos ho creguésseu. Lo negoci l'han fet altres. Entre la comunitat de regants i ara se l'han emportat. L'aca, aca. Vaya lagartos tots. Sí, senyors, mos han venut per quatre xitxes morenes. I la veritat és esta. I mos han venut, i a més, malament. Perquè tenim un lloc bestial. Tenim un territori que podríem haver fet un munt de coses. Però interessat que això no sigui així. I la prova és 11 rotondes i 66 quilòmetres línia contínua. Estàvem fa dos dies parlant amb un senyor que pintava. Vau veure aquell, sí, aquella empresa, veritat? Però li vam preguntar consell, perquè els consells d'on surten bons són dels treballadors. Aquestes persones coneixen les carreteres, coneixen tot i li van preguntar. Per favor, en tots els anys d'experiència que té, vostè ha vist una aberració com esta? I me diu, això és una animalada. Bueno, me ho va dir en castellà. Diu, lo máximo que he visto son 35 kilómetros. Me va explicar la carretera que és. Diu, i lo hicieron para que no vaya nadie. Diu, que lo han conseguido? Diu, sí. Diu, consiguen lo que quieren. Però sabeu per què? Perquè pagueu vosaltres. En diners nostres és molt bonic fer les coses. 2,5 milions en 5 rotondes. En total se gastaran 10 milions d'euros. Aquí a la 340, 10 milions d'euros no els han vist mai en la vida. I se'ls gastaran per a destrossar-nos la carretera. I a més encara es ficaran les medalles que ho fan per nosaltres. Sentiment, perquè mos estimen. Perquè només patixen per nosaltres. Perquè reuneixen en 50 comissions de treball per no aclarir una merda. Perquè quan acaben les comissions vas i pregunteu què heu decidit? Diu, una altra reunió. Si algo no voleu que funcione, creeu una comissió. Segur que no funciona. Segur que no es farà res. I així és com va. Plans de mobilitat, projectes de vendre burres. Això és el que fan. Parlanxins com jo. Gent que es dedica a parlar, a parlar, a parlar, i quan acabes diu, què ha dit? Diu, no ho sé, però parlava molt bé, eh? Hosti, que bé parla este noi. Bé, eh? Però sabeu en què acaba? En fum. Això és la majoria del que estan fent per nosaltres. Estan callant tots com a putes perquè no els interessa dir la veritat. Aquí han tragat tots. Alcaldes, delegats, partits polítics. Aquí ningú s'ha quadrat i ha dit, això és una aberració. I la història del síndic de Greuges, a mi que em perdonen. Però això és tonteria. Este senyor té tanta força com si vol de nosaltres. Que queda molt bé als diaris. Però realment, realment això és palla. Perquè este senyor, aquí ha vingut alguna vegada a preguntar-vos per vosaltres? No. Ha patit realment el vostre sentiment? Alguna persona de les que s'ha mort aquí a la carretera li ha agafat i li ha dit, teniu raó? Això és una aberració? No, però queda molt bé sortir i dir AP7 gratuïta. AP7 gratuïta, sí, ells saben que no ho faran mai. I saben que no ho faran mai perquè els ho va a la seua butxaca, a la seua cadira. I això és el greu problema. Però nosaltres tenim que continuar. I felicitar-vos perquè 119 talls, 119 dies, venint aquí a aguantar aquestes tonteries que dic, és per a felicitar-vos. Gràcies. Ara passarem a un horari loco. La forma de tocar-nos el nas, de vegades, és que ja mos ho vam fer l'hivern passat. Vos recordeu que fins a les 3 i quart mos obligaven d'horari. Mos deixen tallar els 45 minuts. Hem recuperat una miqueta de dignitat. Que fort. Que fort, quina vergonya. Tindre dret de manifestar-nos, que és el nostre dret, molt condicionen. Però bueno, va. Escupamos l'estúpido velo, amiga, i acceptem els 45 minuts. Acceptarem els 45 minuts, però els ho vam dir, fem un horari tot el mes,
No hi ha manera, costa, eh? Hi ha persona que a la millor ha estat ficada a dit, eh? Perquè ojo que els ho han dit ben clar. Pròxim tall, dia 6. I setmana següent, a les 5 i mitja. 45 minuts. I els següents dos talls, a les 5 de la tarda. Però igual estirem. Això sí, si algú té que vindre a menjar, que digui ràpid. Perquè em toca sortir corrents. No li diguéssiu a la dona encara que no ho sap. Quan li direm, me fotrà tot això. A les cases. A les cases i a la mella. De moment farem estos dos talls esperant que els nostres companys de Vinaròs puguen aconseguir el tall com així ens era abans. Vale? Total, què farem? La gent, si vol, el que podem intentar, perquè som catalans i la pela és la pela, és aprofitar vehicles. És a dir, d'Amposta, per exemple, qui vulgui vindre davant del Naidi, allí, qui tingui cotxe, que vingui i arroplegarà a qui pugui vindre. Aprofitem, estalviem, que som catalans i, a més, les passarem putes. I dels altres municipis, igual. Per tant, anirem igual a la mella, com a les cases, allí estem també molt a gust. Amposta ha sigut un 10. Sincerament, he de felicitar perquè jo no me podia arribar a imaginar este estiu tots els dies. I ha sigut un èxit. Hi ha hagut dia que hem arribat a ser 70 persones. 70 persones. Un partit polític, si no fica diners de la butxaca, no té collons de tindre tots els dies de 30 a 70 persones cada dia. Això és impossible. I vos ho mereixeu perquè esteu lluitant. I esteu venint de poblacions com Tortosa, com la Ràpita, com Jesús i Maria. Veniu de tots els pobles perquè realment veu que és una necessitat. Este matí he estat parlant amb el síndic de Greuges i ja m'he cansat ja. És que era tonteria. Era tonteria. Diu, vos teniu que enviar tota la documentació, tot no sé què. Dic, mira, doncs no cal enviar tanta cosa. Volien que anéssim nosaltres a reunir-nos allà. No, home, no! Hi ha el mateix d'aquí a allà que d'allà a aquí. I som nosaltres qui li paguem a ells. Nosaltres els ho paguem, el jornal, i tenim que agafar i nosaltres. Dic, no, nosaltres no anem. Ells vindran viatges pagats. Diu, doncs envieu-nos tota la documentació. Dic, no. Dic, mira, saps què? Dic, ja he perdut prou temps. Jo el temps l'invertixo, no el perdo. I en aquell moment l'estava perdent. Estem tenint reunions en tots els partits polítics. I vos ho anem explicant. Esta tarda, a les 4 de la tarda, vos ho he pegat la palissa a aquesta gent que tinc aquí, que ha vingut, Demòcrates per Catalunya, i han aguantat la palissa que els ho he pegat. I l'aguantaran esta, pobrets. I han volgut vindre aquí al tall. I algun, van i diuen, ojo, que pega. Avui nos donem un trocet de coca, portem coca avui. Avui portem coca, sí, sí. Ja bona fe. Tot i en això, el millor que tenim aquí és la gent. La gent aquí ve sense cap interès econòmic. Ve lluitant per un territori. Ve lluitant per una dignitat. Persones que tenen ganes de ser tan catalans com los altres. Perquè els catalans sembla que són per categories. Els que parlen d'endons i ara i els que parlen raro. Nosaltres, per si no m'ho heu donat compte, som els que pensem que ells parlen raro. Què collons? Massana és Massana. Punto. I granera. Qui no ho entengui, si farà cap al xino per comprar-ho. I no ho entendran. Si el xino no li sabrà dir el que és granera, tampoc. Però si li diu escombra, tampoc, eh? Què va? Al final, se ho anirà a buscar i se ho agafarà ell. Mira, això. I mos mirem a l'espill. Per això. Per tant, sentim-nos orgullosos de les nostres terres, de la nostra gent, i lluitem amb la cara ben alta. Ben satisfets i ben orgullosos, perquè els donarem molt pel cul. Tot el que podrem, tot el que mos fastidiarem, tot el que nosaltres estem aguantant, això anirà. Per cert, que es compriguen la pomadeta a Anso. On recordeu? Allà al Parlament no ho saben. A Madrid tampoc, però hi ha una pomadeta que es diu Anso per les fístoles que surten.
Porque desde aquí los donaremos todo lo que podremos, porque nosotros nos han donado todo lo que han pogut, porque han pasado de nosotros, porque lo más triste es olvidar a la gente del carrer. Los problemas sociales, qué bé quedem. S'ha de lluitar per totes les persones, sí senyor, però mos olvidem de moltes. Nosaltres som els primers, des de la Federació de Veïns hem creat sensors veïnals, estem lluitant per totes les persones que els ho fan falta, però hi ha que reconèixer que tindre una bona carretera és necessària. Si volen que els nostres fills vagin a estudiar, tenim que estar a prop, i cada vegada estem més lluny de les ciutats, perquè no els ho fem falta. Si els ho fessin falta, mos ficarien també l'avió. Mos ficarien el tren, però no, si no cal, si en som quatre. Som quatre rates. Per cert, avui qui ha passat l'ordre? Veieu per ahí a este... Sí, muy bien. Más de 20, hoy más de 20. Ah, pesita y gratuita ya. ¿Eh? Que sí, que todos los días ho pregunten. Sí, pues bueno, pero todos los días se descontan. Sí. No, conten, venga, tío. Estamos, dona. ¡Son 40 y pico! Yo todos los días que voy a sentir siempre tiren abajo. Tan, dona. Si no nos importa. Si nosotros vamos a decir que no era importante. Vaya, ure, un movimiento que va a generar miles y miles de personas y después se discutían si eran de cartó o eran... No vale la pena. Lo más importante es creure en lo proyecto, creure en lo que es vol conseguir. Y per dignidad, la AP7 es gratuita desde el año 98. Desde el año 98 que per diners han venido a un territorio que necesita carreteras, que necesita inversiones. Estem desamparados de las ambulancias. No hay inversiones con Déu mana en res, ni en tren ni en cap lloc. Per lo tant, la única forma que tenim de donar-nos a conèixer és tallant la carretera. No, tenim més maneres. És parlant als ulls, parlant a la cara, dient-los el que pensem, sentim-nos orgullosos de qui som. I això vos garantizo que se transmetix. I vos dic una cosa, segur que quan arribaran avui a casa s'hauran de prendre algo pel mal cap. Per la palissa que els he pegat. Però així els ho faig a tots, que sàpiguen que paraules i arguments ne tenim i que mos sentim abandonats. Però no som nosaltres tots sols, n'hi ha molts. Tot el que linda a les capitals està així. I contra més lluny estàs de les capitals, més secs estem. Per això tenim que demanar i exigir, perquè també és el nostre dret. El dret no és només pagar. Vosaltres recordem que si vos passeu un dia hi ha recàrrec, per si no ho sabíeu. Un dia vos cobren interessos. Algú mos ha pagat els interessos que mos deu de les infraestructures que no tenim? Algú mos ha pagat la concessió de l'autopista que des del 98 tenia que ser oberta? Però una cosa queda clara. No, home, que ara hem de recuperar les radials de Madrid. Com t'han de pagar tu? Les radials de Madrid ja sabien que el negoci era la construcció, com també volien fer l'aigua. El trasbassament, el negoci era fer l'obra, era fer l'hormigó. Però com això tot. Però a la llarga, poquet a poquet aniran sortint les coses. Les inversions aniran sortint. L'únic que hem de fer és saber demanar-ho ben demanat. Si tenim sort, jo crec que ens farem cansar molt. I mos pensem que de nosaltres se'n parlarà més del que es pensa. No mos coneixen. Coneixen algun que mos graven, però no saben que detrás de personatges com jo n'hi ha tantíssims. No saben la gent que hi ha i com se gasta aquí. Perquè aquí una cosa tenim clara, som rencorosos. No mos se oblida. No traguem. No traguem gens. Sempre mos recordem del que mos han fet. I això ha arribat un dia que vam dir prou, fa un any, i vam començar per a seguir. Seguirem i anirem al puesto que faci que falta i traurem la veritat de cada cosa. Cada polític quedarà retratat en les seues paraules. Les seues paraules quan van agafar i van dir que volien la AP7 gratuïta, són fàcils, van dir AP7 gratuïta. Ho heu sentit a tots, no? Quan ara mos vindran a vendre la burra de l'Eurovinyeta, quan mos vindran a vendre que volen una eurotaxa o que s'ha de pagar per mantindre, no s'accepta. No volem embusteros com a polítics.
Si són embusteros, que se'n vagin a casa. Volem persones d'indignitat. Volem persones honrades que representin a un poble. I si no són honrats i representen al poble, pac a casa. I si no se'n van pac a casa, nos ho ensenyarem la porta. Perquè la porta se'ls ho pot ensenyar de mil maneres. La manera que és invertir en temps en cada un d'ells. I gent que està al paro, ne tenim molta. Gent molt preparada, que està sense faena, ne tenim moltíssima. I esta gent se pot dedicar a que gent també forme part del paro. I a la millor canviar-ne alguns. I això és el que farem. Hi ha personatges que es pensen que passarà això i no passarà res, com en tantes coses. Que han fet obres i no ha passat res? Tenim aquí el pantano de Flix, que s'han cagat tot el que hem volgut al pantano i allí la merda es quedarà. I la merda la tenim tots i molt la traguem tots. Som la zona amb més càncer que hi ha. Però no, és veritat, totes les xifres se canvien. Jo tenia el tanatori al costat. I per cada tres que em venien, dos era càncer. No, que no és veritat això. No. Mos enganyen sempre que volen. Mos estem menjant tota la merda que mos envien. I no era només allà, sinó allí també m'ho van posar. I tot per diners. Si el que volen és diners. Però aquí ha arribat un punt que hem dit prou. No som un partit polític. Som veïns de totes les formes de pensar. De totes les banderes i totes les sigles que hi haguen. No ens ha importat mai. Només volem una cosa. Que la gent del carrer se senti representada per polítics que no siguen xorissos. Que siguen persones. N'hi ha. Hi ha polítics que són honrats. I jo m'ho vull creure. I dic que n'hi ha. Però alto. Entremig hi ha molta merda. I molta merda que a nosaltres, al nostre territori, no ens ha ajudat per a res. S'han beneficiat. Alguns s'han dedicat a especular, se dediquen a muntar supermercats, tenen empreses de tot, de leds, tenim de tot, immobiliàries, quantes n'hi ha? Si jo coneixo un que tenia una immobiliària a l'àtic del seu pis, i era alcalde, per favor, tenia 28 càrrecs. Vale? Escolteu-me, la setmana que ve, en dijous, a les cases i a la mella. A quina hora? A les 5 i mitja. Ja tenim dos ja a les 5. D'aquí 3 dijous a les 5. I ara 2 dijous, 5 i mitja. 2 dijous, 5 i mitja. Mos faran locos, ho sé, perdoneu. No, és que tinc que avisar a ma filla que té que pagar. A les 3 dijous. Gràcies a tots per vindre. Anem, família? Ja l'has enviat, Carles. Sí, ho té Àngel. Però ja ho ha enviat. Ell ho ha enviat, ell s'ha encarregat. Ell és el que ho fa tot. Ai, ja comença. Ell està. Ah, un fort. Sí, ja ho ha enviat. Sí, ja ho ha enviat. Sí, ja ho ha enviat.